Hola, sóc la Matilde Montoya i avui vos venc a explicar la meva història. A mi sempre m'ha agradat molt llegir. El meu llibre preferit era un on sortien una gran quantitat de dones importants de la història. Les històries que més gaudia llegir eren les de les dones científiques. Una d'elles era na Marie Curie. Va ser una científica espectacular. Li fascinaven els minerals i va descobrir que la seva radiació servia per tractar moltes malalties. Ella, juntament amb el seu marit, varen descobrir dos elements radioactius, el poloni i el radi, i va guanyar 2 premis Nobel. L'Ada Lovelace també m'agradava molt. Va ser matemàtica, una dona a la que li agradaven molt les màquines i la idea de volar. Va estudiar els ocells amb molta profunditat i va escriure un llibre preciós ple de dibuixos titulat Flyology, on va documentar tots els seus descobriments. I la Maria Rietzsche m'encantava. Va ser una arqueòloga alemanya que va sobrevolar el cel amb un helicòpter per cartografiar les ratlles d'unes roques gegants de Perú. Va aconseguir identificar que eren dibuixos gegants i des d'aquell dia se la coneix com la dona de les línies. Mireu-me ara, mai he deixat de lluitar i m'he pogut convertir en la primera metgessa de Mèxic.